Oralles! Digue'm. Has sentit? Truquen des de l'armari. Ha caigut l'escombra. Ah, mal. No. Que truquen? Que de veritat que truquen? Oh! Algú sap on han anat a parar els contenidors del carrer? Aiguamolls! No t'havien pas cridat, oi? Algú sap on han anat a parar els contenidors del carrer? A veure, no havies dit que ja havies rebut la carta? És que de cartes sí que en rebo. Oh, i no havies dit que ja tenies els cubells de reciclatge? És que de cubells de reciclatge sí que en tinc. I no ens vas dir que no et calia treure l'orgànica fora? És que a casa fem cuina de sobrances, d'aprofitament. Ja, i ens vas dir que nosaltres aquí gastàvem massa paper. És que jo faig servir tovallons de cotó i baietes. Mm. Però es pot saber on han anat a parar els contenidors del carrer? Ja no n'hi ha de contenidors al carrer i fa molts de dies. Ara, si tu vols treure els residus, ho pots fer amb els cubells de fracció orgànica i en alguns casos també amb els cubells de vidre. L'Ajuntament va estar repartint matí, migdia i vespre molts de cubells ja fa molts de dies. I és clar, ara que s'ha acabat la campanya, si tu no ho tens tot, tens dues opcions. O te'n vas a l'oficina del poble a buscar-los, o si han passat més dies, només et queda l'opció de trucar a l'empresa Nora i et poses d'acord a un lloc perquè te'ls hi portin. A casa no, Només faltaria ara que els últims fossin els primers. Veig que s'ho saben molt bé. Això vol dir que ja ha començat el porta a porta. Ja era hora, Aquest l'aiguamolls és molt curiós. Has vist? Portava els residus ben separats. Oh, i el cartró el duia molt ben plegat, l'orgànica dins de la bossa compostable. I com sabia que existien si encara no tenia el kit de reciclatge? Ai, i quina monada de cubell de vidre! I la bossa dels envasos, ai, què hi deia? Ai, grogui, deia grogui! Grogui de tant reciclar! Oh, i el rebuig, portava rebuig. Ai, que petit! Termals! Que dorms desperta. Sí. Ai. No ho sabia, que l'aiguamoll sabia reciclar. I és clar que sé reciclar. Els petits canvis són poderosos. Ja està! Oh!